Bon dia i benvinguts a Incontinència, l'agenda de República TV. Aquesta setmana ve molt carregada d'actes arreu del territori. Així que agafeu llibreta i boli que us portem un recull de les millors activitats. Comencem! Dimarts 20 a Sabadell es va presentar el Memòria.cat, la memòria gràfica del 1er d'octubre. També hi va haver diverses xerrades com la de la presidenta de la plataforma Afectats per l'UO. El dijous 22, Sor Lucía Caram va presentar el projecte Invulnerables a Setmanat, un projecte que du a terme a diferents ciutats per lluitar contra la pobresa i l'exclusió social de les famílies, sobretot la dels infants més vulnerables. I diumenge 25 es va celebrar el Dia contra la Violència de Gènere. A diverses poblacions de Catalunya, en aquesta jornada reivindicativa, es van denunciar les 89 dones assassinades per violència masclista a l'estat espanyol. Els dies 27, 28 i 29 van estar marcats per la vaga dels serveis públics, com els bombers, els metges o els professors. Arreu de Catalunya van sortir milers de funcionaris per reclamar els seus drets. Hi van haver moments de tensió, però encara així es van fer escoltar i respectar. Divendres 30, a Esplugues es va fer una manifestació contra l'obertura del centre comercial de Finestrelles per especuladors. Aquesta acció va ser organitzada per l'associació Adri Et Volem a Casa. Aquest mateix dia també es van donar a conèixer els guanyadors dels Premis BOC, organitzat per Òmnium Cultural, que pretén portar la cultura audiovisual en català per tothom. Podeu trobar tots els vídeos i documentals a la seva pàgina web, boc.com. Dissabte 1, el CDR de Balaguer va organitzar una acció de protesta sota el nom Tothom a la Muralla, el qual tenia per objectiu omplir la muralla de gent per reclamar la llibertat dels presos polítics i la República Catalana. Dimarts 4, a diverses universitats de Catalunya, es celebra un referèndum sobre la monarquia, organitzat per la plataforma Fem Fora el Borbó. Dimecres 5, a Cal Niño de Sant Boi, de Llobregat, a les 8 de la tarda hi haurà una xerrada, República, empremta de justícia i llibertat, amb l'advocat Jaume Alonso Cuevillas i Pep Fort. Tots els divendres, indefinidament a les 7 de la tarda, hi ha concentracions a la plaça de Catalunya de Barcelona per reclamar la llibertat dels hostatges polítics. Dimecres 12, al Centre Cultural de la Mercè de Girona, presentació del llibre Franco Lives On, la traducció en anglès, que vol pretendre internacionalitzar la situació actual de Catalunya i de l'estat espanyol, així com les ànsies d'un nou país en forma de república. Dijous 13 de desembre, a les 7 de la tarda, a la Biblioteca Pompeu Fabra, Òmnium del Maresme organitza una conferència sobre la transició, parlant del paper de la cultura com a element de cohesió i reivindicació, amb Joan Safont, Jordi Amat i Consol Pradós, com a moderadora. Divendres 14 i tots els segons divendres de cada mes,
Fins al 8 de maig, l'espai Òmnium a les 7 de la tarda, curs de literatura, la plenitud de la cultura catalana durant la República, a càrrec de Lluís Calderé. S'hi llegiran i comentaran molts textos. I fins aquí el programa avui. Esperem que us heu apuntat molts actes i ens veiem la propera quinzena. I ja sabeu, si voleu col·laborar amb nosaltres explicant els actes que heu fet o els que fareu, ens podeu enviar un correu a incontinenciartv@gmail.com o podeu entrar a la nostra pàgina web republicatv.cat. Fins aviat!